Bones, sóc el Joel, Joel Vega. Sóc de Sant Fruitós, d'un poblet del costat de Barcelona. I estem aquí perquè vaig a fer el repte de la meva vida. Ja farà uns 7 anys que vaig començar a córrer. A córrer en plan hobby. Vull dir, sortia mitja hora, dos dies a la setmana. Vaig engrescar, vaig començar a fer carreres de 10, alguna mitja marató. I al final, jo els meus reptes són a la grande. I vaig començar, el segon any de córrer, vaig dir, va, vas a fer una marató. I vaig començar a fer la marató de Barcelona. Aquella marató la vaig disfrutar, de fet crec que és la millor cursa, la cursa que he disfrutat més de totes. Vaig fer 3 hores 53, que no és un temps espectacular, però tot això ho guanyo amb el bé que vaig passar aquell dia. A part a l'arribada m'esperava tota la família. Va ser bastant bo. Vaig continuar fent maratons, em porto 6 maratons d'asfalt, vaig estar millorant i això, i vaig decidir fer el canvi a la muntanya. La muntanya és totalment diferent, sí que és més, en alguns punts és més dur, no és tanta velocitat, és una altra història. I com que ja he dit que els meus reptes van a lo grande, doncs he decidit fer una ultra. He decidit fer una ultra i l'ultra de Menorca, el camí de cavalls, la Costa Sud. He decidit fer Menorca perquè és una illa que m'agrada molt. Aquell tros el vaig fer l'estiu passat i he decidit que Menorca per mi és un lloc especial i em motiva molt fer aquesta cursa. No sé, porto 6 mesos entrenant-la amb alts i baixos perquè en 6 mesos poden passar moltes coses. Treballo 11 hores cada dia, soc cambrer d'aquí un bar de Sant Fruitós. Treballo 11 hores cada dia i t'has de compaginar a casa, a entrenar un parell d'hores quasi bé cada dia. És dur, no? Però si hi ha ganes es fa tot. I ara mateix estic molt motivat. En 3 setmanes, un mes, tinc aquest repte. 85 quilòmetres per les illes i a veure què surt. Bueno, en una cursa d'aquestes característiques hi ha moltes complicacions, molt bàsiques a nivell muscular, les primeres, ja sigui a nivell de rampes, a nivell de fatiga, que se li pot encetar les cuixes, els turmells han d'anar al tanto quan hi ha molta fatiga, i a nivell de sobrecàrregues qualsevol cosa pot ser que li molesti. El problema de 85 quilòmetres, que pot passar de tot amb 85 quilòmetres. 85 quilòmetres penso que tardaré unes 12-13 hores calculant, però clar, pot passar de tot. Poder el quilòmetre 1 em torço un turmell, com el 75 em sento malament un gel i em poso a vomitar i he d'acabar caminant, però bueno, que si l'he d'acabar a 4 potes l'acabo, eh? No passa res. Òbviament m'agrada perquè doncs això, no? El meu germà doncs és una persona que té objectius, que té unes idees i que a més els aconsegueix, o sigui, llavors això per aquesta part està superbé. El que passa que sí que és veritat que són, jo crec, que poder fer una cursa d'aquest nivell és molt, molt, molt esforç pel cos. Clar, diu, faré els 44 primers, tranquil, no sé què, però després et queda una altra marató, són 2 maratons seguides, i no ho ha fet mai, és el primer que ho farà, i torces el turmell o qualsevol història, s'ha acabat, o sigui que ja no pots continuar, és que tot... Hi ha molts factors que, bueno, pots trencar, moltes coses. Bàsicament és potser el més dur, no?, perquè estàs cansat i tu vols parar, però encara queda una bona tirada. Llavors això és bastant fotut, i a part que acabaran mal a tot arreu, segurament, per això és voler acabar, jo penso que sí, que acabarà bé.
Perquè el nano ha treballat molt, s'ha sacrificat amb coses, s'ha buscat una entrenadora, bueno, i de coco estava preparat. Ah, són 85 quilòmetres, són dues maratons. Ell estava acostumat a fer-ne una. I llavors suposo que ja un cop passes els 40 i alguna cosa, doncs comença cada vegada, doncs això, poder esperar que quan arribis a l'avituallament doncs estigui la teva gent, que t'animin, doncs uns high five. Però no, això és sèrio ja, són uns quants quilòmetres. El coco, has de tirar de coco, plenament. Jo crec que suposo que es marquen objectius aquesta gent que corre, i cada objectiu que es marca cada un és per una cosa que han tingut a la seva vida. I el joc, doncs, segurament ho fa per algú. No sabrem mai per què. A nivell físic no és una cosa que sigui molt saludable, que no és un tema a nivell de salut, no ho recomanaríem a ningú fer una cursa així, però si estan entrenats i si ells tenen el seu somni i tenen la seva il·lusió, doncs amb un bon entrenament i una bona planificació s'hauria de poder fer. Quan corro, quan estic entrenant, quan estic fent curses i les coses surten bé i es nota el treball que portes dies fent, és un plus pel dia a dia. Et despertes d'un altre humor i de fet, que sembla mentida, que la gent que no corre no ho entendrà mai, però t'acaba donant bastanta energia i et canvia el dia a dia. És curiós perquè ell m'ho va dir un dia. Corres com la vida mateixa, saps? Estàs corrent, saps que has d'arribar a un objectiu, però aquest objectiu hi ha murs, hi ha baixades, hi ha pujades. Espero agafar un ritme còmode i anar passant els quilòmetres, avituallaments, veient els meus amics, la meva família, que em donin ànims, fer una carrera intel·ligent, disfrutar el paisatge i jo crec que ho tirarem endavant. Jo crec que sí, i ho passarem un dia perfecte. A nivell de possibilitats d'acabar la carrera pel Joel, és un tema complicat. Sí que hi ha molta part d'entrenament físic que l'ha de solucionar ell, tots els quilòmetres que porta correguts, i llavors també entra una vessant molt mental, molt psicològica. Si són 85 quilòmetres, els primers 42-45 es corren amb les cames, els altres corren amb el cor. Els altres ja no és un tema de cames, és un tema ja de mentalitat, d'anar aguantant i de ser dur, has de ser molt dur mentalment. Si tu no ets feliç amb la teva vida, tu no correràs bé tampoc. Hi ha una part que és l'entreno, però l'altra part podríem dir que és un 60-40. 60 entreno i 40 al cap, perquè hi ha un moment que tires de cap. El cos no està preparat per córrer 85 quilòmetres seguits, saps? Vull dir, hi ha una part que tires de cap. I en veritat, aquest repte pues, em motiva molt per... Joder, tio, perquè segur que això de tirar de cap et fa madurar bastant. Psicològicament i en moltes coses, en molts aspectes de la vida, segur. A mi m'agrada que faci esport, però potser a aquest nivell a mi em fa patir. No et pensis, eh? No sóc aquella partidària de que faci aquests esforços tan bèsties pel cos. Com a mare he de dir que no. Si no l'acabo és un motiu físic, però físic de que em trobo fatal, de que m'estic marejant, d'algú. De motiu físic, però greu. Si és que em fa mal algú, el fa mal algú no és una excusa. Hi ha un moment que ja és psicològic, acabaré o no acabaré, em falta tant, em falta menys, però bueno, per això hem vingut i donar-li suport i dic, és el que volia. No, quan s'ho proposa les coses les acaba. L'he anat seguint en moltes maratons, he anat a diverses de Barcelona, hem anat a Vilanova, vull dir que l'he anat seguint bastant quan ha fet curses i això, i realment hi posa un parell de collons a sobre la taula el tio. Quan diu que sí, és que sí. I ho dona tot. Jo penso que s'ha preparat bé també, doncs penso que acabarà seguríssim. Seguríssim. Ah sí, l'acabarà. Traient la llengua per la boca, però l'acabarà. Bueno, és una persona que quan es fica en una cosa és sí o sí. Ben avituallament, tio, faré, demà tinc 8 carreres.
8 carreres de 10-12 quilòmetres. Cada victòria em diré, vinga, va, 12 quilòmetres per tornar a veure tota la família i tots els col·legues i avituallament, avituallament. Sé que la part dura serà després de Cala Santo Tomàs, després de la primera marató i després d'allà, si supero jo, allà hi ha mitja cursa. Si supero jo, està fet ja. Però jo no crec, bueno, no el vull desanimar, però per una part, com a germana, no, doncs de dir, ostres, doncs cuidado, perquè a vegades o el cos mateix, o poder no ara, però d'aquí uns anys potser se li pot ressentir. Llavors, jo crec que és una cosa que està molt bé que la faci, perquè per ell suposo que no, que també la confiança que li creix a ell, això d'aconseguir les coses, però... Em fas passar la il·lusió acabar-la. Em fas passar la il·lusió per el que he dit abans, perquè venen els meus amics i la meva família, però em fas passar la il·lusió per la meva mare i la meva germana, que venen dissabte a Menorca i tornen diumenge només per veure'm, i a meva mare només per veure-li la cara de quan arribi, aquella cara que jo crec que plorarà més que jo, perquè l'he vist plorar més que jo i animar més que jo, només de veure la cara de meva mare, mare meva, és que l'acabo com sigui, és que l'acabo com sigui. A veure, clar, evidentment és el meu fill, no? I és un vincle, doncs, molt fort. Però a part de com el meu fill, és que som com amics, perquè la diferència d'edat és, bueno, és poc. I sempre hem tingut com molta connexió entre els dos. I jo, abans de que em digui alguna cosa o el que sigui, jo amb la seva mirada, amb la seva expressió, jo sé el que està passant en aquell moment. Són moltes hores que ens hem passat al bar, quan els gestos que fa a vegades amb la cara ja ho diu. El Joel acabarà, té molt coco, i el cabron, quan s'hi posa, ho acaba acabant tot. Tot el que es proposa ho acaba acabant. És un crac. Que vagi tranquil, que disfruti del paisatge i de l'illa, i això, que no se t'avali, que vagi fent i que ha entrenat suficient per acabar. I llavors dissabte ho celebrarem, evidentment. Jo, quan estic entrenant i estic fos, penso sobretot en el moment de... I si arribes i si l'acabes i bé, i pots disfrutar i anar a sopar amb els teus amics i comentar la cursa i arribar amb que et quedi una miqueta per poder-te beure una copeta de vi, això és el meu pas, que em motiva la vida. Tinc moltes ganes. Menjar alguna cosa, descansar, dormir bé i demà a 4:45 cap a la sortida, tu. I a tope. Thank you.
Dale, Joel, que ya lo tienes.